Allí hi ha algú, diu la Berta mig esporuïda. No n'hi ha per menys. Mai no hem vist ningú semblant. Costa veure-li la fesomia, perquè du una barba fluïda i una cabellera llarguíssima, i barba i cabellera estan deixades anar i canvien constantment de lloc, de forma i de color. Tan aviat és transparent com de cristall, com negre, o de color gris, o blau, o marró, o verd pàl·lid, i el pitjor de tot, no té ni boca ni ulls. Qui és vostè i què hi fa aquí? Pregunta en Pol intrigat. Endevineu-ho.